A DIR sabem que tens ganes de tornar a recuperar el ritme i sentir com l'esport millora la teva vida. Nosaltres també tenim ganes de veure't de nou, però per aconseguir-ho, primer hem de garantir la teva seguretat. Nosaltres ja estem implementant els protocols necessaris per minimitzar al màxim els riscos relacionats amb la Covid-19. El nostre esforç i la teva actitud complint les noves normes seran essencials perquè junts tornem a gaudir del DIR creant un espai segur. Per això, abans de tornar als nostres clubs, és important que no formis part de cap grup de risc. També serà necessari que, en cas d'assistir a una classe dirigida, reservis abans i que portis la teva tovallola i ampolla d'aigua. I recorda que d'ara endavant no llogarem cap mena de material. Per entrar als nostres clubs hauràs de portar una mascareta i venir canviat de casa. A la recepció et prendrem la temperatura i hauràs d'utilitzar els dispensadors de desinfectant per rentar-te les mans abans d'accedir a les nostres instal·lacions. Un cop t'hagis identificat amb la teva pulsera, t'hauràs de posar els guants. Els vestuaris només s'utilitzaran per deixar els efectes personals als armariets i tant les dutxes com les fonts d'aigua romandran de moment fora d'ús. En tot moment podràs comprovar l'aforament màxim de cada zona del gimnàs, que en general serà del 50% de la seva capacitat. Falta poc perquè tornem a pedalejar junts. De moment ho farem amb guants i mascareta, però amb la mateixa energia de sempre. Els nostres tècnics t'estaran esperant per ajudar-te a fer una tornada progressiva a les millors classes de spinning i nosaltres ens ocuparem de la desinfecció de totes les bicicletes després de cada classe. Per als nostres bootcamp fans també ho tenim tot preparat. Això sí, amb menys assistents per classe per garantir les distàncies. Recorda que hauràs de portar la teva ampolla d'aigua i una tovallola per gaudir de l'energia de la nostra activitat més exigent. A la sala de classes dirigides trobaràs marques al terra delimitant l'espai on hauràs de mantenir-te mentre fas la teva classe dirigida. Tornar a ballar serà la millor teràpia per recuperar l'alegria junts. I entre tots ho farem d'una forma segura. La sala de fitness també té limitació d'aforament i trobaràs màquines fora d'ús per garantir la distància entre clients. Així podràs fer els teus exercicis amb seguretat. La desinfecció i higienització de les màquines de fitness serà constant, igual que la ventilació i renovació de l'aire de totes les instal·lacions. Pel que fa a les piscines, el seu aforament quedarà limitat al 30% i s'hauran de guardar 4 metres de distància. Trobaràs carrils més amples, classes més buides i col·locarem personal destinat específicament a garantir el compliment dels protocols. Sabem que adaptar-se a totes aquestes mesures representarà un canvi en els hàbits de tothom, però també sabem que la nostra capacitat de superació i el teu recolzament ens farà adaptar-nos ràpidament a la nova realitat per seguir oferint el fitness més complet. T'esperem amb els braços oberts, amb ganes de tornar a fer allò que més ens agrada i demostrar-te que continuem tan forts i il·lusionats com sempre. Comencem? DIR, les teves ganes, la nostra força.